Nosaltres, en quant a aquesta proposició, voldríem començar la intervenció reconeixent el treball que ha fet la plataforma dels afectats per la hipoteca, perquè gràcies a les pressions que s'han realitzat des d'aquest grup, al remat des del govern central s'ha pres una decisió que nosaltres veiem totalment insuficient, que és el decret llei de bones pràctiques. És a dir, allò en què les entitats financeres, front a situacions dramàtiques en quant a desnonaments, poden acollir-se a un decàleg de circumstàncies per poder suavitzar aquesta situació. En tot cas, nosaltres subratllem que és insuficient aquesta proposta i a més reivindiquem que des de l'Ajuntament s'oferisca un servei. Estem parlant de l'oficina d'intermediació hipotecària. Estem parlant d'una oficina que té com a principal objectiu tractar de fer l'acompanyament, la intervenció i sobretot la mediació entre les entitats bancàries i els ciutadans d'aquesta ciutat que estan en una situació límit. Estem parlant d'un dret molt bàsic, estem parlant del dret de la vivenda. Així a la ciutat, l'any passat van ser més de 200 persones les que es van veure en aquestes circumstàncies. A dia d'avui, en el present any, ja són vora 40 persones les que estan en aquesta circumstància de poder quedar-se sense un lloc on poder viure, un dret superbàsic. Per això nosaltres el que reivindiquem amb aquesta proposta és que l'Ajuntament oferisca aquest servei, perquè en definitiva estaria defendent uns dels drets més essencials de les persones. Bé, nosaltres creiem que aquesta proposta com a intenció és molt bona, però com a un dret d'intenció està clar que oficines podrien instal·lar-ne moltes i muntar múltiples oficines de conflictes, no sols d'assessorament jurídic i hipotecaris, de conflictes. Jo crec que l'Ajuntament, tant els polítics com els tècnics, rebrem una muntona de gent i intentem solucionar. Crec que també, independentment d'això, no estem capacitats o no tinguem l'aparat burocràtic i administratiu necessari per atendre aquesta petició, independentment de que per Real Decret se pugui contratar més gent o no se pugui contratar més gent. Seria una competència també desleal. Crec que se'n va lluny de les nostres mans, un assessorament jurídic, muntar-ho des de l'Ajuntament. Sí, s'ajuda a tota hora des de l'Ajuntament, dels serveis socials, serveis jurídics, serveis econòmics, a qualsevol conflicte que pugui tindre un ciutadà relacionant directament amb l'Ajuntament. Però jo crec que atendre ja directament peticions o conflictes que puguen tindre ciutadans, els seus propis ciutadans, la seva pròpia persona, jo crec que és anar un poc massa lluny, independentment, ja com he dit abans, de les competències que pugui tindre el propi ajudat o de la capacitat administrativa i burocràtica que pugui tindre per atendre aquestes coses. Per tant, jo crec que anem a desestimar aquesta proposta per els raonaments exposats. Torrent estrena un servici municipal de mediació per als veïns que tenen problemes per a pagar la hipoteca. Amb la col·laboració del Col·legi d'Advocats, és el primer ajuntament valencià que implanta este assessorament gratuït. 20 famílies hi han demanat ajuda per a renegociar amb els bancs les condicions del crèdit o les possibilitats que tenen quan no poden afrontar el pagament.